Les presons de Lledoners, Puig de les Basses i Mas d'Enric han proposat concedir el segon grau penitenciari als polítics independentistes presos per l'1 d'octubre. El secretari de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima, Armand Calderó, ha explicat que les juntes de tractament de les tres presons s'han reunit simultàniament a les 9 del matí per evitar conjectures i han decidit, sense unanimitat, la classificació dels nous reclusos en el denominat règim ordinari. Tot i així, de moment, el segon grau és una proposta i encara està pendent de ratificar. Davant d'una gran expectació mediàtica, Calderó ha explicat que la decisió ha estat complexa, tot i que no ha concretat quants vots ha rebut el segon i el tercer grau, perquè els professionals de les juntes de tractament no s'havien trobat mai abans amb uns tipus de delictes i reclusos com els d'Oriol Junqueras, Raül Romeva, Carme Forcadell, Dolors Bassas, Joaquim Forn, Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, Josep Rull i Jordi Turull. El segon grau és el règim ordinari, el més habitual, que permet accedir a permisos un cop s'hagi complert un quart de la condemna. En canvi, el tercer grau, que és el que volen aconseguir els presos, correspondria a un règim de semillibertat, que els permetria sortir de la presó durant el dia i anar-hi només a dormir.